Tercera entrevista en Sempre Valencia y esta vez nos acompaña don Vicent de Biot. Vicent, bon dia i bueno, com va tot? Bon dia, doncs de moment molt bé, tot jubilat, gràcies a Déu, doncs a viure. Patint molt en este València? Sí, molt, molt. Jo, el que estàvem comentant, el València, doncs, són coses que passen al futbol. Pateix tant que jo ara, el que t'estava dient, a aquestes altures no sé per què, però me poso molt nerviós i ja pràcticament, doncs, te dic la veritat, no veig quasi el València. Molt poquet. Com veu la situació? El Patí està molt rebolicat. Sí, està molt rebolicat, perquè ell tindrà culpa. Part Jukic, jo a vegades crec que fas canvis, o no sé, l'únic que li critica a Jukic, que és molt amic, i jo, se saludem i estem en amistat, és la manera en el camp. O sigui, que no xilla, nosaltres antes teníem una Emery que se queixava tota la gent i deia que ara soy això. Un poquet aquell exagerat, però és que este no és exagerat, és que veiem que posa la mà així en una posició i no diu res, i a mi això, a vegades un entrenador té d'estar ahí per dir pam, pegar dos xillits quan té de xillar, però no, i és la passivitat. Després sí, s'haurà equivocat en un canvi, però també si anem a parlar tot, en general, anem a parlar dels jugadors. Anem a veure el que donen de si els jugadors. Anem a veure el que està passant ahí. Entonces, diu, jo que l'altre dia vaig llegir que no li donen la tecla. Bueno, pues si no donen la tecla, té de posar mimbres, perquè té de tindre mimbres, va posar la tecla. Puga ser que ell tinga un part de culpa del que és. No n'hi ha dret, per exemple, en la facilitat que s'estan fent gols. Perquè, vamos, avui en dia, pues, tots els equips és tan diferent a lo que era de la meva època que pràcticament, entonces sí que ho passaven males defenses, perquè hi havia una espècie d'un 4-2-4, hi havia unes tàctiques que pràcticament se jugava més a l'atac quasi que en plan defensiu. Hi havia gols, era una altra cosa diferent, però avui en dia, quan se juguen les defenses, després només que tenien que tenir habilitat davant els homes, però en plan defensiu, els gols que ens han fet, jo crec que no ens han fet mai en la vida, tants gols en tota la vida de la història del futbol de València, tants gols com ens han fet en els partits que portem. Parlàvem, abans fora de càmera, estàvem parlant de el València sempre s'ha caracteritzat per ser un equip molt fort en el que és la defensa i sempre han jugat molt juntet. Precisament ara l'equip, una de les coses que li fan més fàcil és el gol, no? Això perquè creu que no està ben treballat l'equip? No, bueno, anem a veure. Jo el que veig és que avui dia per ser defensa central del sistema que estan jugant conforme n'hi ha que jugar amb homes ràpids, sobretot en girats. Nosaltres tenim homes ràpids, per exemple, Mateu, però és en carrera. Tenim homes ràpids, però ja no. Però n'hi ha homes que nosaltres, el que no n'hi ha dret és que les esquenes ens agarren amb tanta facilitat. I per desgràcia tenim a dos jugadors, o els tres que estan jugant defenses centrals, que pràcticament ens està passant això. Mateu diu que si no juga de central no pot jugar. Mateu, per jugar de central, és molt lento, té una cama només i automàticament és molt fàcil a vegades de jugar. I a vegades diu, este és el millor, doncs per ser ell el millor, fíjate tu com pot ser els demés. Estic parlant en central, no parlo de lateral, perquè jo penso que els laterals estan molt bé, tant per una part dreta com per la part esquerra. Inclús la part esquerra, per mi, és una banda que tant defensa com a l'interior podíem tindre de la milloreta que n'hi ha en Espanya en els dos que tenim en aquest moment. Anem a pegar un bot en el temps, anem a parlar de quan vostè va debutar en l'equip. Ha plogut un poquet. Home, jo vaig debutar l'any 61-62, no sé, si estem ara en el 2013, fa 50, no, 53, 50 i tants anys. Jo vaig debutar en l'any 61, nasqué en el 41, en el 61, i ara, fíjate tu, si fa anys 60, són 50, 52 anys o 53. Recorda el primer partit en Mestalla? Sí, senyor. I com el recorda? Molt nerviós, no dic la paraula, vamos, que per perdre va tenir fer falta, molt per aquest aspecte. I entonces, aquí va ser el mateix que debutar en Waldo jo, així eren, i vaig ir molt bé les coses, guanyàvem 3-0. I entonces, claro, però acostumbrat a jugar en els Salesians, acostumbrat a jugar en el Mestalla en segona divisió, que anaven 2 o 3 mil així en el camp, perquè nosaltres jugàvem en el Mestalla així en segona divisió, vale, però veure un camp així, dius, això... Bueno, el camp l'havia vist, me refereix la gent, dius, ostres,
estaves un poquet... Recorda l'equip contra qui es va enfrontar? El partit? Sí, contra el Oviedo. Contra l'Oviedo. I guanyàvem 3-0. I quants minuts va jugar? Tot el partit. D'inici. És que antes no n'hi havia canvi, O sigui, hasta l'any 70 o això, que no sé si... Mira tu, jo no me'n recorde, hasta l'any 70 o 69 o per ahí, no n'hi havia canvis. La prova està en que en aquella època se deia molt el gol del coixo, saps el que era? El que seleccionava el posaven davant del centre. I a vegades feia el gol i fa, mira el gol del coixo. O sigui que és una de les coses, anècdotes d'aquella època. No hi havia canvis i si jugues tenies que... Ho fes ben mal, tens que aguantar tot el partit. Com se definiria vostè com a jugador de futbol? Bueno, ara, con l'edat que tinc, puc presumir. Pues mai me ho ha... Tots critiquen tal i qual, però bueno. I jo crec que hi ha hagut molta gent que ho reconeix tal i qual. Jo el que tenia era molta habilitat. Jo tenia, per exemple, 20 metres no plegava, però els 10 o 15 metres, jo en el baló en els peus, jo era molt difícil que m'agarraren, molt difícil que no driblara. I tenia una habilitat molt gran en el dribbling. Entonces jo tenia una punta de velocitat que també la utilitzava molt. Y entonces prácticamente pues pensé que yo era un tipo de xugadors que, digamos, 5 metres o 10 de fora de l'àrea, hasta dins de l'àrea, pues prácticamente era... Perquè jo portava el baló, jo sabia en aquest moment on tenia el baló i no mirava quasi el baló. Jo solament era intentar ver el contrari per el que anava a fer o el que deixava de fer. Entonces jo, pues, el que tenia, jo era sobretot molt habilidós. I després era saber estar en un moment donat, perquè clar, tenia al costat un jugador que era Waldo, que és una de les anècdotes més grans que pot parlar, perquè a més ho ha viscut, i és que quan ven un jugador de fora, automàticament diuen, és que se te da acoplar, és que se te de fer tal igual. I jo dic, no, ara, i en aquella època, me recordo, el Waldo i jo, que des del primer moment, des del primer partit al segon, ja se coneixien com si haguem jugat tota la vida al futbol. Entonces ara, quan venen estos, no se te da acoplar-se tal i qual, digo, no, Waldo quan vingués també jugava en un baló que era redó, o és que ara és que venen jugant en un baló de rubi o un baló, jo que sé de quina manera, perquè jo penso que acoplar-se tenen que acoplar, hi ha molts xins que han vingut, s'han acoplat de seguida i altres diuen que no. Jo això no ho entenc, que necessiten temps per acoplar-se. Vicent, en aquest aspecte, està dient que d'alguna manera segueix que falta compromís per part de molts jugadors, no? Que ara el jugador, tant en quant és més professional, o s'ha professionalitzat més, ha perdut implicació. Totalment, i jo t'explico, mira, jo me'n recordaré tota la vida, nosaltres parlàvem molt en valencià, Waldo aprengué les paraules per dalt, per baix, a dreta, a esquerra, o sigui, que pràcticament nosaltres, com que els bascos parlaven el basco, l'altre, nosaltres parlàvem, diguem, el valencià, dins del camp, perquè hi havia molts valencians. I automàticament seguíem per lo que parlàvem entre nosaltres. ¿M'entens? Jo Waldo, per exemple, del primer partit que es començaven, jo Waldo tal igual, i de la manera que saltes tu, mírame, jo tal igual. Jo sabia que a vegades votava i si tirava aixina per una part, jo sabia que el Waldo tenia que anar, jo tenia que anar. Aplegava o no aplegava, o m'aplegava o no m'aplegava, però és igual, ja sabia el que teníem que fer. I nosaltres en el camp, pues parlàvem el valencià un muntó. Si se poden dir totes les coses i paraules, jo t'ho vaig dir una cosa, jo vaig jugar un partit que jugàvem contra l'Espanyol, famós, que en la primera part perdíem 4-1, ahí hem tingut almenys 15 ocasions de gols i només van fer 1. Aquells si tingueren 2-3 ocasions i m'ho van fer 4 gols. I se lesionà Tatono. Tatono jugava a defensa dreta i jo jugava d'interior. I me posaren a mi defensa dreta, jo fica tu defensa dreta. I teníem del central a Manolo Mestre, que en paz descanse. Pues, si hagués vist lo que me digué Manolo Mestre, me caga en la mà. Bueno, me digué de tot. Y claro, yo marcaba uno, que la gent, si se'n recorda, que és d'aquella època, que deien José María, que havia jugat en l'Oviedo, i estava jugant en l'Espanyol, i no veig, era un zurdo d'aixòs que te deixava sentat entre metres. Pega-li! Bueno, me digué de tot, que pam, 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 i guanyant el partit. I quan acabé per allí, Manolo va pegar la braça. No, perdona, que t'has descadit tantes barbaritats, però és que no podia. O sigui, això demostràvem el valencianista que n'hi havia, parlàvem entre tot el que se diem dins del camp i automàticament després se pegava un abraç i no passava res. Jo penso que avui en dia no se xillen entre ells, avui en dia no se critiquen entre ells, avui en dia no sé el que fan. Ara avui en dia també veig un dels defectes que els jugadors no volen buscar el valor. Pareix com si el valor
portar a foc, i no sé, no busquen aixides, no busquen maneres. Jo ho veig d'una manera que pràcticament ho veig tan diferent a l'època meua que jo pràcticament, per això te dic jo que ara el futbol pateix. Jo no he baixat mai l'escut de València, mai en la vida l'he baixat. Però quan veig gent que a mi el besa tal i qual, dic que no vol més que el València que l'ha volgut jo. I hi haurà poca gent que vulgui la València com l'ha volgut jo. Però automàticament el problema que hi ha és això, que jo, el que t'estava comentant, i de la manera que nosaltres ho fem, i de la manera que hi ha, i ara, per exemple, que estiguen en aquests moments fent el que estan fent. Entre ells no es nota jo que se xillen, s'alcen el braç, tal i qual, però sense enfadar-se. Estem jugant al futbol. Entonces el que hi ha que fer és companyerisme. Si n'hi ha companyerisme, tu li xilles dins del camp i després ixes i quan més amic eres millor. Ha canviat un muntó. Nosaltres antes entrenàvem a Sirrera en camp de Mestalla, no sé si te veurà contat algun dels meus veteranos meus de la meva època, després acabàvem i fèiem un partit ahí de pedra, els rebotes no se les posaven només que els xossos per fer un partidet d'entrenament, contra el Mestalla sempre. I el dia de partit, després les zapatilles, entrenàvem a mi, pedres, de tot el que n'hi havia, vamos, fang, quan podia, tot. Bueno, què fem? Automàticament anàvem i s'acabava el partit i fèiem un partit tal qual. I s'ajuntàvem sempre 8, 10, 12 ahí en la taberna deportiva, que és el pare de Pepito de los Santos, Tomàs, i els porrons de cervesa i llimonà no veig els que se fem. I s'ajuntàvem almenys 10 o 12. Què volia dir? Això feia un companyerisme que se'n feia en colla. Ara avui en dia, bueno, ja fa anys, ho fa temps, ara cada un ix i a veure qui se'n va més ràpid, o este se'n va pagar allà i tal i qual. Nosaltres n'hi havia diferent, era molt diferent. Dos per acabar. Una d'ara i una de l'època de vostè. La primera, la d'ara. Com veu el club? En la seva experiència, ja no parle només de l'estrictament deportiu, parle de la situació. La situació és greu, no ens enganyem perquè està ahí, està greu. I el problema que està passant és que n'hi ha que vendre jugadors que pràcticament avui dia si tindries no estaries patint el que estàs patint ni molt menys, però com la necessitat del club és molt important, doncs automàticament està de vendre. Una de les coses, per exemple, que s'ha encarregat a Braulio, jo Braulio, bueno, ja tinc de pagar el pato, però jo, per exemple, n'hi ha un detall, l'últim sobretot, que jo el que dic, que quina culpa té Braulio. Braulio digué de portar Giovanni de los Santos del Mallorca, però valia 8 o 9, 6, 7, 8 o 9 milions. No n'hi ha diners. Resulta ser que el president va fer molt bé en una altra cosa, que és, i després, claro, va pegar tard, va fer molt bé lo de Soldado. El de Soldado digué que no baixava ni un euro, i efectivament no baixava ni un euro, i el va vendre, però el va vendre ja quan el Villarreal s'havia posat pel mig i l'havia comprat en 8 milions d'euros. Automàticament la gent, per què no el compraven tal i qual? En aquest moment no n'hi havia diners, i se pensava que el Soldado se n'anava a quedar. Si Soldado se hubiera venido 15 días antes, un mes antes, automáticamente estaría en Valencia. ¿Me entiendes? O sea, que son fichajes, que son cosas que a veces pasen. Entonces, se está fichando a veces mal, però a vegades també s'està fichant per necessitats. Però, Vicent, vostè pensa, o tu penses, que no se fitxa Giovanni per 8 o 9 milions i se fitxa a Pavón per 8 o 9 milions salvant... Però era per cobrir ja lo que se creia que era lo millor en aquest moment. M'entens el que vull dir-te? Ara, que ara després el que sí que es veig és que hi ha xous per ahí que pràcticament en costa menys dius, ostres, esto me'l podies tindre així. No sé si m'entens el que vull dir-te. Jo, per exemple, te torno a repetir, és que el problema sí està ahí, però ja com aquí vas l'anar contra la llanxa és perillós. Les presses són... Les presses són mal consejeres. I això és el que està passant en el València. Els fitxajes estan anant a pressa i corrigent. Claro, entonces, a vegades, pues, en aquest moment que vols liquides, que no la tens, pues el problema és això. I és que n'hi ha que suplir això, que me falta això tal i qual. Jo el que no entenc, per exemple, és Valdés, perquè ells se traspassaven 2 o 3 milions d'euros, i resulta ser que han fitxat a Postiga, en tots els meus respectes, per 2 o 3 milions d'euros. Jo me queda Valdés un any més i fitxe tal i qual, i me porte al Càcer. Entonces, jo no me gasto aquests diners, me tinc el xor i sense acabó. Ara, si este Postiga ha vingut també, que n'hi ha que veure que Valdés dient que si cobrava 2 milions d'euros i este cobra un milió, pues ahí comencem ja un ambient, una cosa, perdó, comencem a posar-se en una situació que jo no la conec. O sigui, jo la conec com tu o millor el que tu escrius, que ho saps, i jo m'entere per tu, perquè ho has escrit, ho has dit. O sigui, que jo parle, diguem, per lo que llig, no per lo que sé.
sigui que jo, i després, dic el que jo puc pensar en aquests moments, però mai ho sabré, la veritat, perquè jo estic ara dient tot el que estic dient, i per de fora, quan ho visquen, ho veig en tot igual, no, és que jo està equivocat. Però això sí, però jo no ho sé. Però vostè en aquest aspecte és una veu interessada, forma part del club i té una visió global. Però una visió de lo que digueu la premsa, lo que parleu, no sé si m'entén el que no és una visió que jo estigui a dins per rebatir lo que n'hi ha, no sé si m'entén el que vull dir. Ara, per acabar, i com està tot molt rebolicat, volem acabar en... Segur que té 1001 anècdota graciosa o simpàtica que l'hagi passat. No va ser que mos conté una, tenim prou per acabar l'entrevista. Bueno, pues n'hi ha dos o tres, però una, sobretot, és un partit que jugarem contra el Leeds en la Copa de Filles. Manolo Mestre, que era un fenòmeno, en paz descanse, per mi era un germà. Pues resulta que juguen ells Jackie Charlton. No sé si se'n recordareu vosaltres, no, que va, Jackie Charlton media unos 90 i anys, jugava el germà de Bobby Charlton, famós, i Jackie media unos 90 i anys. I clar, nosaltres anàvem a la defensa, pues, Piqué, Mestre, no sé, bueno, la qüestió que nosaltres més de 1,70 no passava, 1,80 no passava ningú, no, menos. Entonces, diguem, bueno, i ara anava, a golpe francos i escornes, anava sempre ja que quitxant en 95, allí, i Salvador se fa, jo el marque, per una cosa, jo no vaig a tocar el baló, ell tampoc tocarà el baló, estigueu atentos rere de mi, mirad-vos ja la idea que va. I què fem? Anava a tirar el córner, Manolo Mestre se posava al costat, i quan aquell anava a botar, li feia pam, i pegava un xafó. Claro, aquell se quedava i no podia votar, però el golpe franco. Hasta que en una d'aquelles ja agarra Manolo Mestre i li pega el xafó i li fa Jackie Charlton, pam, que el toca i pam, Manolo Mestre, que encara que tia 90, a per ell. Se'n va un cacau en el camp que entra la policia i tot nacional, un tio s'aixina, saps? I agarreu un dels nostres i se veu una foto que el té de la petxera agarrat i aquell era tirar-li el jugador de banxa i l'inglès, el poli, el tenia ahí agarrat. Bueno, s'acaba el partit, entrem dins, no, s'acaba no, se suspèn el partit, s'anem a dins. I després d'estar ja dutxant-se, que havien canviat, a vestir-se, que l'àrbitro dice que hay que salir en la segunda parte. Bueno, així ve la segona part, bueno, la segona part no, el rato que quedava, no sé si eren 20 o 25 minuts. I quan ja faltava poquet, li vaig dir a Sánchez Lagia, li dic, donem el valor, que jo em vaig allà al cantó i allí aguantaré el que puga tal i qual. I estem allí, pam, pam, i jo aguantant el valor. I no sé si qui va vindre... a tot això, perdona, quan Salmar Folló tiraven a Vidagany, i el pobre Xim Vidagany no havia recibit més que havia pegat. I a Mestre no el tiraven tampoc, i el Xaque, bueno, però aniria allà al costat, al córner, i allà aguantant-la, això que vas al córner a peu de temps, quan se ve uno fa pam, i jo, ai, i Sánchez Laje va, i estava fa pam, i li tira Sánchez Laje a la calle. I me recordo que me dijeron que estaba Vicente Peris en el visual y ya hemos acabado, dice, no me han expulsado en Peris, oh, sí, dale. O sea, son anécdotes molt bones, així n'hi ha tingut 2 o 3 molt bones, i després així m'estranya també s'ha armat una, que és, si pot ser, aquesta és també graciosa. Jo he contra l'Espanyol una eliminatòria de Copa i agarra contra l'Espanyol. I estàvem Ignorància i Glaria, jugàvem. I estàvem, allí havíem empatat i així estàvem guanyant 2-0 o 2-1, estàvem guanyant. I tiren un valor, d'allà del porter nostre, un valor, pam, falta, tal igual. I ve el valor meu i faig això, que fa temps, una punteta, tira allà. Que se m'acostaren Sánchez Laje, en Ignorància i Glaria. Me dijeron de todo, y Glaria me fa, pam, yo, pam, veis que se tira, yo, pam, que ve l'àrbitro, no, que hemos chocado, tal igual, bueno, seguim. I, com li vaig ser paraules molt fortes, ells se clavaven en mi, jo me clavia en les dones i en tot. No se pot, això no se podia. Bueno, entonces, faltaven 4 o 5 minuts i jo me'n vaig al foso. Com en Lliga, Lliga mos havien expulsat a Sánchez Laje i a mi quan jugàvem contra l'Espanyol per culpa, i Sánchez Laje estava en l'escala d'eixida. I jo allí al costat, i veig que Ignorància i Glaria s'olvidaren del partit i els tenia a 5 metres, a 6 metres, 7 metres. I Sánchez Laje va dir, nano, nada más pite, salte corriendo para aquí,
que no te quedes. Dic, me lo dices o me lo cuentas, que no te tengo que dir. Che, i fa la Viri, pita, me'n vaig a pegar baix. I quan me'n vaig a pegar baix, jo, bum, a l'història. I me contaren que Sánchez, que conforme hi veia mi ignorància i la nia, i fa, bum, però allí les va, bum, això no. Claro, venien els xos i s'armà un cacau. I jo, el vestuari, estic dutxant, tal i com, dic, che, que el partit s'ha acabat, pensé jo. Che, i quan els xos fa, fill de tota, tu has sido dutxant, has dit a l'icona i per culpa teua tots pegant-se m'ho fet ahí. Vaig dir que s'havien fet una en el túnel del campeonato, i jo dutxant-me. I no havia entrat i dic, bueno, què haurà passat així? Pràcticament, bueno, són coses anècdotes d'aquella època que vamos, que és para morir-se, però és així, no? Pues amb este bon humor acabem l'entrevista.